Ja veig que tens moltes ganes de saber com la vaig perdre, la mama. T'ho volia explicar quan fóssim amb els salmons, però ja t'ho dic ara. Probablement devia ser el 5è o 6è dia més felíssim de tota la meva vida. Oh, quina història! L'hauries de guardar. De debò? I tant! Pels teus amics. Doncs en sé un altre que... Saps què? Què et semblaria no parlar? D'acord? Doncs cantaré. No. Pots dir a tothom que em prenc el camí. Vols callar ja? Veuré nous llocs para. i faré amics. Cloda, para! Amb els cels dels blaus i vaig fent comú. I jo no vull ser enlloc més que aquí. Pots dir a tothom que em prenc el camí i que cada pas vull construir. I amb el sol picant fort jo vaig fent camí i un somriure m'haurà sempre aquí. Perquè així jo puc veure tothom com és. No importa la distància entre els dos. Les històries que diré faran somriure. Això m'omple d'emoció. Sabeu tots que vaig fent camí. Veuré nous llocs i faré amics. I dormir sota els estels el millor és per mi. Amb la lluna observant el destí. Vindrà neu, pluja i tot, no em canviaran. El sol sortirà vigilant. Quan sentim bufar el vent desfermat que ens aixeca, cada lloc podré visitar. Jo vaig fent camí, pas a passi. Vaig fent camí. Com anem, joveos? L'os patidor. Goita, si tens un germanet! Ai, que De fet, és un D'això, amic. hi ha un caçador, saps? Que ens persegueix. I hem pensat que si ens poguéssim quedar amb vosaltres... Sí, amb vosaltres. Junts, sí, ens ho passaríem bé, I que si el caçador ens atrapés... Te'l podries menjar. Sí, és el que anava a dir. El caçador l'hem despistat a la glacera. I creus que no ho seguirà, això? Són maques, goites. Tinc una idea. Ei, això sí que és una passada! Surt, que condueixo jo. Però i a mi quan em toca, No és tan fàcil com sembla. Tu fixa't com ho faig jo. Ja, però hi podries posar un seient, sembla un trofeu de caça. Pots dir a tothom que vaig fent camí.